Hàbit de prompts en 10 minuts al dia. El ritual, que si es manté, dona resultats. Primers 2 minuts, escull un sol cas i un resultat mesurable per avui. Un exemple, resposta a un client, un email en menys de 120 paraules. Del minut 2 al 4, escriu una fitxa mini. Rol, objectiu, públic, to, format i límits. Del minut 4 al minut 6, tria el marc i crea el prompt. Si serà problema, mini solució, crida a l'acció, o serà abans, després i pont. Del minut 6 al 8, la primera sortida i un refinament. Demana la versió 1, dona una resposta i treu versió 2. Els últims 2 minuts, una checklist de 4 punts. Font, xifres, biaix i to. Copia el millor fragment i apunta un aprenentatge. 10 minuts al dia durant 7 dies construeixen criteri i una biblioteca de prompts útils. Més consistència i menys blogueig. I tu, quan faràs els teus 10 minuts? Escriu matí, tarda o vespre als comentaris i fes-m'ho saber.